Va bé, començat la setmana en calor, calor bastant humida, més amb unes temperatures de sensació bastant acusades, tant de vespres, que realment costa dormir, com també de dia. Aquesta setmana, a Mero Manco, tindrem unes temperatures molt semblants fins dijous. A partir d'aleshores, tindrem alts i baixos de temperatura. Començam a intuir canvis. Aquesta calor tan sostinguda que han tingut aquest mes de juliol sembla que s'acaba a final de juliol i coincidint amb els primers dies del mes d'agost hi haurà certs canvis amb aquesta dinàmica atmosfèrica. Seguirà fent calor perquè som en l'estiu, la mà està molt calenta, evidentment contagia aquesta temperatura càlida a tot allò que l'envolta, les illes són petites enmig de la mà i, evidentment, mos contagiarem d'aquesta temperatura elevada a la mà i grans refrescades no n'esperam, però potser no faci tanta calor com aquestes jornades passades. Ara en parlarem, però començarem amb imatges que mos heu fet arribar al correu electrònic d'aquests nígols tan vistosos que hi havia ahir. Són cirrus, nígols alts, evidentment, molt vistosos que hi havia ahir cap vespre. Evidentment, després, en el moment en què el sol se ponia, varen donar una coloració molt vermella. Això ja són imatges d'avui de matí, amb una basca important a moltes bandes que ha fet que se traduís aquesta humitat a nígols baixos que hi ha hagut sobretot en el cas de Mallorca i de Menorca. Restes de tramuntana encara, sobretot en el sector nord de les illes, però aquesta tramuntana ja ha tingut les hores comptades. De fet, en aquestes altres imatges que avui dematí han captat de les platges de Muro, hi ha una gran diferència de sonatge respecte a el que hi ha hagut aquest cap de setmana, dissabte sobretot, i diumenge. No tant com dissabte, però diumenge de matí a primera hora i dissabte cap vespre hi havia ones que passaven de 2 metres, puntualment 2,5 metres. Avui de matí, situació molt més tranquil·la i bastantes estones de sol, en definitiva, temps d'estiu. Temps d'estiu que, sobretot aquest mes de juliol, s'ha presentat d'una manera, podríem dir que estranyament càlida a moltes bandes. Volen repassar una sèrie d'observatoris i començant, per exemple, per Palma, amb una mitjana de 31 graus. El valor màxim fins aleshores havia estat de 33,5 l'any 2003, havia estat un any de rècord. Enguany, 2015, 34 graus i una dècima quant a temperatures màximes. Evidentment, seria un rècord si el mes de juliol acaba així. No, en canvi, a Eivissa. Eivissa té una temperatura mitjana pràcticament de 30 graus, una mica per davall la mitjana de Palma, amb un valor màxim que també s'havia donat l'any 2003, però aquest 2015 no supera per poc l'any 2003. Quasi l'iguala, però no seria un any de rècord. Sí que ho seria en el cas de Mó, amb una mitjana sensiblement inferior, evidentment està més en el nord, situat molt a la vorera de la mà, i això fa que les temperatures no siguin tan elevades com altres bandes de les illes. De tota manera, l'any 2006, que no l'any 2003, havia estat l'any més càlid fins aleshores, amb una mitjana pràcticament de 32 graus. Enguany sí que s'adonen aquests 32 graus, per tant, si el mes acaba així i se mantenen aquestes temperatures tan elevades, cosa que sembla bastant possible, aquest any, 2015, també serà un any de rècord en el cas de Mó. Ho confirmarem aquestes pròximes jornades. Evidentment, calor n'ha feta a tot arreu, no només a les illes, també a la península, i a la península parlant d'incendis forestals, perquè a part també hi ha a determinades bandes una sequera important. Hem vist aquestes imatges tristes, per altra banda, d'aquest incendi tan gran que en el sector de Catalunya i que sembla que avui les condicions meteorològiques han afavorit un poquet les tasques de control, que encara no està, però sí que va a camí, sembla, de controlar-se bastant aviat. Altres bandes, per exemple, la setmana passada ja vos mostràvem imatges d'incendis en el sector de Galícia. Aquí sí que hi ha hagut unes condicions meteorològiques molt dolentes, realment. Aquí sí que hi ha sequera i les temperatures tan elevades en aquest sector nord, poc avesat en aquests canvis de temperatura, sí que produeixen un risc molt elevat d'incendis. Evidentment, també Andalusia, altres punts de la geografia del sud de la península Ibèrica també són àrees molt propenses en els incendis forestals. Bé, aquí les illes pendents un poquet dels canvis que podrien arribar a partir de dijous. Veurem què passa, però sembla que l'atmosfera ja té ganes de moure-se una mica més i aquest anticicló i aquestes temperatures elevades, aquesta estabilitat que ens ha acompanyat tot el mes de juliol, començarà a fer una miqueta de figa a final de setmana. De moment, a curt termini, poques novetats, hi ha aquests nívols baixos, que encara continuaran presents a nit, també demà a matí a primera hora, sobretot en el sector nord de les illes, més sol cap al sud, i de moment encara continuem amb una situació molt tranquil·la.
fet en el mapa isobàric previst per aquestes pròximes 24 hores. Veiem aquesta pertorbació molt important cap al nord d'Europa, ja són símptomes que l'atmosfera se comença a moure, sobretot en aquell sector, però els fronts que d'ella pengen no arriben aquí a les illes perquè encara estem amb aquestes altes pressions. S'acaba un poquet aquesta entrada vent de component nord que havia refrescat, sobretot en el nord de les illes, i en definitiva aquestes pròximes hores allò que tindrem és molta tranquil·litat, per tant continuem encara amb aquesta dinàmica atmosfèrica de sol i de calor i de núvols baixos també, perquè demà matí n'hi haurà qualcun cap en el sector, sobretot de ponent de Menorca, temperatures màximes i mínimes també sense canvis respecte a aquelles que han tingut avui, amb vent allevantat a Menorca i també en el sector de Mallorca, tot i que haurà embat a les hores centrals de la jornada. En aquelles bandes amb fora de la mà i per tant que no les entri bé se'n va, com per exemple cap a l'interior de Mallorca, màximes disparades, de vent nou, 35-36 graus cap a l'interior, més fresquetes, per exemple a Palma una màxima de 32 graus, però temperatures mínimes també molt elevades. Núvols cap al nord, però sense precipitacions, núvols baixos, especialment cap al nord de Mallorca. També hi pot haver qualque núvol cap a l'interior d'Eivissa, poca cosa en general, sol cap a Formentera, també sud d'Eivissa, temperatures màximes altes de 33 a 34 graus i evidentment també temperatures mínimes realment elevades. Situació marítima, marcada per vent allevantat entre gregal i llevant, força 2 a 3, qualque redol de força 4 i sobretot cap a Menorca, també àrea nord de Mallorca, la mà va una mica més moguda, amb ones que podrien passar des metre, metre i mig, de manera puntual. Es tracta bàsicament de mà vella, no és una mà especialment activa. Bé, curt termini, no veiem grans canvis, però sí que començam a intuir canvis en vista a dijous. De moment dimecres, encara podrien pujar un poc més les temperatures i seria un dia de suar, perquè realment cap a l'interior de Mallorca podríem arribar a 37-38 graus i cap a l'interior d'Eivissa 36-37. Per tant, seran dies de calor. No arribaran tant amunt ni a Formentera ni a Menorca, però serà una jornada càlida. Ara bé, a partir de dijous comença aquesta situació a pujar i a davallar la temperatura. Dijous tindríem una treva, refrescaria, ho faria sobretot cap al nord de les illes, no tant cap al sud. A més, seria un dia de núvols, segurament núvols baixos que entrebolirien bastant l'ambient. Núvols que encara hauríem vist a divendres. Aquests núvols serien el preludi d'un canvi més important que vendria a partir de dissabte. Divendres tornaria a remuntar la temperatura, no seria tan elevada com la que esperàvem per dimecres, i seria tan sols una transició de temperatures altes perquè en vista dissabte sí que sembla que tindrien ganes de davallar de manera més important. Bé, això ja ho confirmarem en properes informacions, però insistim, començàvem a veure un preludi de canvi a final de setmana. Aquí ho deixem, bona nit i fins demà.